Bon dia. Com s'ha complicat el temps, sobretot a partir de mitjan de matí, i encara en aquest moment està complicat. En aquest moment allà en Palau més es cap a la part alta de Palma, entorn de Gènova. Ja fa una bona estona que hi plou en ganes, i atenció als torrents, perquè la veritat és que tenim dades de precipitació destacables. Avui de matí s'ha format una senyora tempesta Reiguer, el Pla de Mallorca i també el Llevant, que deixava quantitat de precipitació a voltades, més de 70 litres per metre quadrat a punts de Manacor. I vaja, encara en aquests moments encara està activa aquesta tempesta, ja no tant, i se situa sobretot al Llevant i nord de Mallorca. Bé, començant, perquè avui tenim moltíssimes coses a comentar, i començarem per la nostra càmera situada a Palma. A mitjan de matí ens hem decidit a gravar el creixement de núvols, els hem accelerat, tenim una horeta i un poquet més de creixement de núvols. Aquí teniu com a partir de mitjan de matí volien créixer amb força, símptoma de la marcada inestabilitat que teníem, i ja a partir de les 12 ja començàvem a tenir les primeres cortines de precipitació bastant importants. Bé, repassant imatges, les primeres són d'ahir, d'aquest temps tranquil. Ahir també van créixer núvols, sobretot cap al migjorn de Mallorca, i se podien veure des de molt de punts de les illes. Creixien sobretot a final de l'hora baixa. I avui de matí, així sortia el sol a Cala Sant Vicenç, o també a Porta Colom, en el cas de Porta Colom, ja amb alguns cúmuls, temps molt més tranquil a Menorca. També el de matí de prest, tranquil·litat a la zona de Mallorca, molt de punts de Mallorca, però ja veig aquesta evolució de Can Picafort, quatre fotografies que ens demostren com ha evolucionat avui de matí, ja molta negror a les darreres fotografies. A mitjan de matí, també, des de Sant Ferriol creixien aquests cúmuls, més tard, ja en el pla de neteja, i finalment arribaven les primeres cortines de precipitació. Primer de tot, plovia per la banda de Felanitx, també Campos, fins a 15 litres per metre quadrat caien a la banda de Sort, acompanyats de Calabruix, i finalment també arribava a Manacor, que ha estat de les bandes on ha plogut més. Ja veig aquesta negrorada que hi havia a Manacor, també ha plogut a Vilafranca un torn de 20 litres per metre quadrat. A Petra també aquesta cortina de precipitació, a Maria de la Salut, i és que bona part de l'interior de Mallorca ha plegut, i en molt poqueta estona ha plegut bastant. Acabem amb aquesta imatge de Porto Cristo, del Port de Manacor, amb aquest cel també realment amenaçador. Ara mateix, com estan les coses? Ja primer de tot anem fins a Ciutat. Com comentàvem, allà on plou més és la banda de Palma, la part alta de Palma. Ja veus aquí una bona cortina de precipitació en aquests moments, 24 graus a Palma, però aquí on plou, sobretot a bona part de l'interior de Mallorca, tenen entre 16 i 17 graus, i és que la temperatura també ha baixat en picat. Vaja, encara temps complicat aquestes immediates hores al voltant de Palma, també de Marratxí, Sant Ferriol, tot aquest sector és allà on pot ploure més en aquestes immediates hores. Sant Rafel, a les Pitius, estem més tranquil, també plovia cap al nord amb d'Eivissa, entorn de 4-5 litres per metre quadrat. Sant Rafel fa 25 graus, el vent és de migjorn. Anem cap a Formentera per veure com està el temps allà. Allà sí que està tranquil, només qualque petit ennigulat, 24 graus, el vent és de migjorn. I per acabar, anirem fins a Menorca per veure com allà també el temps és dominat pel sol, algunes ennigulades altes, 24 graus, el vent és de llebeig. Pel que fa a les temperatures mínimes, ja bé, aquesta nit ha refrescat, entorn dels 14 graus arribaven a Sant Joan de Labritja, també entre 13 i 16 graus a bona part de l'interior de Mallorca, fins i tot a punts de vorera mà, avui no tenien ni tropicals, se quedaven al D9, per exemple, a Palma, també a Cap de Pere. A Menorca, també, aquestes mínimes se situaven entre els 16 i 17 graus, una nit, podríem dir, plàcida. Què ha passat ja les darreres hores? I bé, la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat ens parla de núvols entorn de les Pitiuses de vespre, i després creixement de núvols sobretot a l'interior de Mallorca amb aquesta senyora tempesta, severa tempesta, que ha vingut acompanyat de molt de llamps, trons i també de bastant de vent. Anem a repassar ja la seqüència de les imatges del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Mitjan de matí, poqueta cosa, i començaven a sortir ja les primeres traces de precipitació entorn de Felanitx, Campos, finalment tot l'interior de Mallorca, aquesta cortina de precipitació intensa, acompanyada de Calabruix, i com comentava, amb molt de llamps i trons, i ara sobretot plou cap al nord, llevant de Mallorca i també a punts de Palma. Què ha de passar? Bé, de fet, anem a repassar les dades de precipitació.
importants, molt importants, sobretot a punts de Manacor, Son, Sureda, Enric. Ja no són 69, perquè això eren dades de les 2:30, ara ja en són 74 litres per metre quadrat. Això és molta d'aigua. A Sant Joan, a l'escola de Sant Joan, tampoc ara ja no són 44, són 58. En canvi, al centre del poble n'han plogut només 22. Per tant, molta diferència entre una banda i l'altra. També el nucli de Manacor ha plogut més aviat poc, però ja veiem com superaven els 70 litres per metre quadrat. També valors entorn dels 15 a 30 litres. Moltes més bandes, per exemple, Inca, 38, no són dades tampoc de la ciutat, són del municipi. I, per exemple, també a Sencelles, 26 litres per metre quadrat. Bé, anem a repassar més coses. Hem de parlar també 20 litres a Llubí, 20 litres a Vilafranca, 11 en el cas de Porreres, 4 a Sant Miquel. Bé, per demà, la previsió ens indica que en superfície tindrem la mateixa situació, però amb altura encara seguirem amb aquest aire fred, que és el que ajuda que cresquin aquests núvols. Avui, la major inestabilitat se concentrava a Mallorca i a Eivissa, demà és arreu de les illes. Per tant, anem a veure quina és la previsió per avui cap vespre. Les ruixades que aniran a la baixa, encara que aquestes dues, tres pròximes hores amb possibilitat d'aquestes tempestes, però que ja van completament a la baixa. Allà on ha plegut la temperatura més alta, de fet, hem arribat als 29 graus en moltes parts de l'interior de Mallorca. A Menorca, més estona de sol, també podria créixer qualque ennigulada. Podria arribar aquesta tempesta ja bastant desfeta a Menorca. Per demà, i de la situació novament complicada, ruixades qualsevol banda de les illes. De fet, aquesta matinada pot tornar a ploure, és a dir, plouria aquestes immediates hores, faria una pausa i a partir d'aquesta nit i sobretot matinada s'hi tornaria a posar forma de ruixades, tempestes, també fins demà a mitjana hora baixa té impossibilitat de que siguin intenses a qualsevol banda de les illes, acompanyades de calabruix, com ha passat avui, i també de tempesta. Demà baixarà lleugerament la temperatura. Pel que fa a la situació marítima, i de podríem dir tranquil·la, si no fa tempestes a dins la mà, perquè al moment de la tempesta sí que s'altera aquesta situació marítima. En conjunt, vent del nord de força 2 o 4, en canvi cap a Eivissa i Formentera seria més de mitjorn, tindríem maror per tot. I la banda previsió per als pròxims dies, i de tot això, la inestabilitat s'acaba. Encara dijous podrien créixer alguns núvols a Mallorca i també a Menorca, ja sense precipitació, començaria a pujar el termòmetre i els pròxims dies, i de seguiria aquesta bonança amb molt de sol que pres que continuaria el cap de setmana. De fet, aviat superaríem els 30 graus de temperatura a partir de divendres. I per acabar, dues imatges de darrera hora. Una és, en aquest cas, de Manacor, enviada per Sebastià Ginart. Ja veus aquest llamp que queda entorn de Manacor, i no deixem aquest nucli perquè aquí tenim aquesta tempesta, aquest cúmul Nimbus Arcus, quan arribava a Manacor. Imatge realment espectacular amb aquesta cortina de precipitació. Que vagi bé. Adeu.